El CAU Flors i Calcat busca monitors pel nou curs que arrencarà al setembre. En concret serien entre 5 i 8 nois i noies que vulguin fer d'educadors en el lleure i dedicar una estona en el cap de setmana per fer activitats amb els nens i nenes. Des del CAU s'ha fet una crida per trobar nous caps que siguin majors de 18 anys, que tinguin ganes de passar-ho bé i fer activitats amb infants entre 6 i 17 anys, però alhora també que vulguin implicar-se en el poble en iniciatives com les barraques o l'escudella de recapte. Un dels monitors, Joan Bosch, ha explicat que ha de ser una persona amb implicació. Doncs gent jove que tingui ganes de passar una estona divertida, diferent, els caps de setmana, que és un compromís, això sí, perquè nosaltres sempre amb la persona que ve nova a l'agrupament és que s'impliqui, perquè lògicament cada cap de setmana has d'estar de 4 a 6 al CAU, perquè aquests nens tenen doncs, unes activitats per fer, tenen un timing, tenen unes regles i tenen doncs, unes activitats a fer que necessita doncs, que aquesta persona tingui una implicació constant. A més, per normativa, igual que en el cas dels mestres de l'escola, des del CAU també demanen a aquells que vulguin ser monitors els antecedents penals, ja que es tracta d'una activitat vinculada als nens i nenes. Per tant, aquesta persona, lògicament, necessitaríem que ens facilités el paper d'antecedents penals de delictes sexuals, no? I si té el títol de monitor, doncs millor que millor, no? Si no el té, tampoc passa res, perquè lògicament a vegades doncs, si tens 18 anys, fins als 18 anys no te'l pots treure, no? Llavors nosaltres també a aquesta persona li facilitem un cop està dins del moviment, dins de l'agrupament, doncs Minyons també fa el curs de monitor i nosaltres també li podem facilitar aquesta opció, no hi ha problema. El mes que ve començaran les inscripcions per la nova temporada del CAU. De moment, però, no poden concretar quants integrants hi pot haver per cada grup, ja que dependrà justament del número de monitori que hi hagi. Qui vulgui formar part del CAU pot enviar un correu electrònic a cauflorsicalcat@gmail.com o també pot entrar al web de l'entitat.